anem a prendre la decisió de canviar el servei de replegar de trastos, per a que no se faça més brutícia de la que toca al comptar del contenedor i per a que la imatge de la ciutat siga l'adequada i la correcta. Prohibir traure trastos per el dia, es trauran de 8 a 10 de la nit, s'arreplegaran per la nit, es deixaran al costat del contenedor i se trauran exclusivament els dies que se diga en cada un dels sectors. Els contenedors tindran tots la seva pegatina corresponent informant del servici i diguent en quin sector estan i quins dies són els que poden traure trastos i quins dies s'arreplegaran. I després n'hi hauran una sèrie de pegatines que se ficaran en aquells que s'olviden de que està prohibit traure els trastos durant el dia denunciant aquest fet i dient que aquest trasto està mal tret i que estarà ahí hasta el dia que li toque tornar a passar el camió per ahí, perquè se donen compte el que l'ha tret. I els veïns que l'acció eixa és incorrecta. En aquest sentit anem a demanar la col·laboració ciutadana, perquè volem saber en cada sector qui és el que no compleix. Demanar la col·laboració ciutadana i estarà apoyada en una patrulla de policia local que hem creat nova, que es començarà a funcionar també a partir de febrer, la patrulla cívica, que vigilarà de forma intensa cada un del sector. Per a, primer, veure si algun ciutadà està depositant durant el dia trastos, informar-los que no pot ser, perquè a voltes podem inclús despistar-nos. Segon, per si trobem en un moment determinat al costat d'un contenedor el sofà de turno que l'han tret a les 4 del matí, fer les averiguacions corresponents en la gent del voltant si coneixen la procedència d'això. Però el mero fet de que la policia, a través de la seva patrulla cívica, intenti averiguar què passa d'on prové per parlar amb la persona i dir-li «Mire vostè, les normes diuen això, lo altre», jo crec que també induirem a que la gent pense que la policia està pendent d'això.